Hola a tothom, hola famílies, estic aquí amb la Margot i la Tanit, que no vol sortir al vídeo, per explicar-vos un conte que es diu Els tres petits mussols. Sí. Aquí està en italià, i tre piccoli gufi, que, bueno, com que hi ha moltes famílies d'Itàlia, doncs ho entendran perfectament. Jo el aniré traduint com puc. És un conte que em vaig comprar fa 4 anys, quan vam anar a Itàlia amb la família, i a la Margot li agrada molt, que sí, Margot? A la Margot li agrada. Llavors, hi havia una vegada 3 petits mussols. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Que vivien dins d'un tronc d'un arbre. Ja fa reflex a la llum. Vivien dins un tronc d'un forat d'un arbre i tenien un niu fet amb unes plomes molt toves, amb unes branques molt toves, i vivien amb la seva mare. I els petits mussols es deien Sara, Bruno i Tobia. Hi ha un mussol per allà que canta. I què va passar un dia? Que es van desvetllar enmig de la nit i no trobaven a la mare per enlloc. On deu ser la mare? Va dir la Sara. Oh, per buco, disse Bruno. On deu estar? Va dir en Bruno. I en Tobia sempre deia, vull a la meva mama. On és la meva mama? Estaven una mica espantadets i espantadetes. Així que els 3 petits mussols es van posar a pensar. I els mussols pensen molt. I la Sara va dir, jo crec que la meva mama ha anat a caçar. I en Bruno va dir, sí, crec que ha anat a buscar alguna coseta per menjar. I en Tobia què va dir? Què va dir, Margot? Que vull mama. Vol la mama, Tobia. Sempre vol la mama. Els 3 molt valents van sortir del tronc de l'arbre, del forat. Veient que la mare no tornava, i van començar a esperar-la. Així que la Sara es va posar en un tronc molt gran. En Bruno es va posar en una branca una mica més petita. I en Tobi es va posar damunt d'unes heures, molt tovetes, molt tovetes. I la Sara va dir, la mare tornarà. I en Bruno va dir, segur que torna aviat. I en Tobia va dir, què va dir en Tobia? Vull la mama. Vull la mama. Així que van esperar i esperar. I al cap d'una estona la Sara va dir, segur que portarà un ratolinet per menjar molt bo. Perquè els mussols mengen ratolins. Segur, segur, va dir en Bruno. I en Tobia va tornar a dir, Vull la mama. vull la mama. Voglio la mamma, voglio la mamma. Així que es van posar a esperar i esperar i esperar i esperar. Fins que al final de tant d'esperar, pam, es van adormir. No es van Els 3 mussolets no es van adormir? Van tancar els... Van tancar els ulls. Diu la Tanit que van tancar els ulls. Van tancar els ulls i es van adormir. No. I van tornar al niu a poc a poc. Però de cop i volta la mare, volant, va tornar sofisticada i esvelta i silenciosa, va tornar cap a la Sara, en Bruno i en Tobia. I els 3 en veure-la van començar a cridar mama, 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 mama. I van començar a cridar, a saltar, a volar, a ballar. I la mare, però què us passa? Petits meus, petites meves, què és aquesta revolta que teniu aquí, que no pareu de saltar i ballar i moure-us? Els 3 petits mussols
van posar-se molt contents. I la mare els hi va dir que no sabíeu que tornaria. I la Sara, sí, jo segur que... Estava molt segura que tornaria. Noies. En Bruno van dir, sí, jo també. Estava segur que tornaries. I en Tobia va dir, jo vull la meva mama sempre amb mi, no vull que marxis mai més. I així, la mare els hi va portar una mica de menjar, van menjar, i es van quedar ben adormits i ben tranquils. I així és la història dels 3 petits mussols que esperaven la seva mare. Bueno, doncs, avui és dijous i demà és divendres, així que convidem a les famílies que qui vulgui ens expliqui un conte, una cançó, una endivinalla, el que sigui. I ens veiem d'aquí uns dies un altre cop per un vídeo, amb una altra cançó, un altre conte. I també us ensenyo el dibuix de la casa meva, que jo tinc molta sort i visc aquí en el camp, content, perquè veig una mica el cel i el sol. Espero que estigueu molt bé totes i tots. Una abraçada forta! Fins aviat!